El nostre grup es dedica bàsicament a desenvolupar noves estratègies terapèutiques per diferents camps. És un grup bastant multidisciplinar en aquest sentit, bastant transversal. Nosaltres ens dediquem sobretot a oncologia i a malalties minoritàries. L'objectiu és sempre desenvolupar nous fàrmacs basats en nanomedicina per poder incrementar l'eficàcia terapèutica. Que el paciente cuando llega a una consulta y el médico dice las terapias actualmente aprobadas no servirían para ti, tiene alternativas, hay cosas que se pueden hacer y gracias a la investigación que se hace con ellos también en fases clínicas, de investigación clínica, después con el tiempo pueden llegar a tener terapias aprobadas. Els pacients es beneficiaran de les nostres investigacions en el sentit en què milloraran la seva qualitat de vida i la seva supervivència en els casos que parlem de malalties que són letals.